Banya't abans que l'aigua no es refredi. Sí, moltes gràcies. Ei, àvia, perdoni. El bany està preparat, que es vol banyar vostè primer. Oh? S'ha adormit. Tancat per reunió d'extraterrestres. Molt bé, doncs. Comencem la reunió d'avui de l'Associació d'Extraterrestres de Nohana. En primer lloc, voldria que tots els assistents miressin el menú. És el nou plat estrella de la meva botiga, olla amb curri a l'Enohana. Decideixo donar-vos una altra oportunitat. Torneu a fer el mateix que vau fer a l'altra reunió. Carna, calma't. Em pots explicar per què les reunions sempre s'acaben convertint en provatures dels teus nous plats de curri? No és aquest el propòsit de l'associació. Què vols dir, el propòsit? Què ha de ser? L'associació té com a objectiu millorar la situació social de tots els extraterrestres de Nohana. Això serà el menú secret de la botiga, amb llavors d'opi. Quan te'l menges, et dona una energia fantàstica i no és perillós. Per què no escoltes quan et parlen? Hola, gent! He vingut a cruspir-me tot el menjar gratis. Ah, mira, l'estúpida sense antena. No ho saps que aquí no t'hi volem? Vés-te'n, vés-te'n. Caram, què passa? He vingut expressament perquè m'han dit que la reunió d'avui era per sopar gratis. No és pas per això que es fan les reunions. No en volem aquí de bandarres que van a menjar de gorra als restaurants on treballa l'altra gent. Tots els extraterrestres som germans, que no és bonic que ens ajudem els uns als altres. Va, noies, que no està gens bé que us baralleu. Un vell proverbi de l'Índia diu: el curri calma les feres i porta la pau al món. Què us en sembla? Que és una animalada! Vols parar d'una vegada de fer-te l'entès sobre l'Índia? Va, per què no mireu de calmar-vos una mica mentre mengeu un plat de curri? Ja em diràs per què hi poses curri aquí. No para de queixar-se, aquesta. Quin aroma més estranya que li donen les llavors d'opi. I aquesta textura tan sospitosa és boníssima. Sí que triga avui la Nia. Ai, que bé que he sopat! Estic a punt de rebentar! Molt bé, com que ja hem acabat tots de menjar-nos el curri amb llavors d'opi, podem donar per acabada la reunió de l'Associació d'Extraterrestres. Vejam, per què l'hem d'acabar ja? Encara no hem fet el més important. Què vols dir? Que què vull dir? Les reunions es fan per discutir les activitats que podrien millorar la situació social dels extraterrestres de la zona. Sí. Què passa? Escolteu, oi que últimament se senten unes veus estranyes que sembla que vinguin d'algun lloc? Unes veus? Quines veus? No ho sé si són veus. Són
Com una mena de so que et ressona dins el cap. Com una veu o una cançó. No ho sé. Potser això són senyals que envia la nau nodrissa. La nau? La nau? Sí. També la sentiu, oi? Em sembla que estàs com un llum. De debò, Nia, és ben bé que desvarieges. La nau nodrissa fa anys i panys que està espatllada. És impossible que se sentin veus procedents de la nau. Sí, potser sí, però estic segura que és de la nau d'on venen aquestes veus. Quina bestiesa! Si fos veritat que la nau nodrissa, que és aquí al costat, emetés senyals, com podria ser que no fossin nosaltres, els extraterrestres de classe alta, sinó tu, que no tens ni antena, qui els captessis? Ah, ja ho has dit una altra vegada! Això és discriminació! El que acabes de dir viola l'article 1211 dels nostres drets, que afirma que tots els extraterrestres han de ser amics. Has de pagar 500 iens de multa. Va, paga ara mateix. Què esperes? Ets burra o què? Per què he de pagar una multa? Si dic la veritat, ets tu la que dius animalada sense parar! Una inútil com tu, que capta interferències amb la piruleta del cap, no ho pot entendre, el que dic. Què has dit, bruixa? Però de què va, aquesta Vinga, Barbie amb noies, piruleta? calmeu-se, calmeu-se. Què et sembla, això? El corrinó, el corrinó! Sí, un bol d'arròs amb carn, ara mateix. Una altra interferència! Hola, Mayuko! Estic a punt de rebentar. He menjat gratis i, a més, m'he quedat ben descansada. Ah, sí? Són croquetes! I, a més, n'hi ha dues! Què passa, Mayuko? Però si això és un banquet! No et pensis el que no és, tu, ara. No te les penso donar, les croquetes. No dius que estàs a punt de rebentar? Però què passa, noia? Des d'ahir que no pares de fer morros. Em vols deixar estar? Això, que tonta que ets. Jo que em preocupo per tu i tu, mira. Per què no m'ho expliques? Si hi ha res que et preocupi, m'ho pots explicar a mi. Que no et dic que em deixis estar. Igualment estic segura que tampoc no ho entendries. Però què passa? Estàs inaguantable. Ah, sí? Si no hi estàs a gust aquí, ja pots marxar. Total, vivint d'ocupa em fas més nosa que servei. Apa, com et passes, Mayuko? Ves, perquè aquí ets tu l'ocupa i no pas jo. Jo ja vivia a l'armari abans que tu vinguessis a viure en aquesta habitació. Ja tornes a dir coses sense cap ni peus. Dic la veritat. De debò que em fas enveja. M'agradaria ser tan curta, despreocupada i ximple com tu. Ah, sí? Doncs per què no et converteixes en una menys-set com jo? No necessites antena, és molt fàcil. Ho dius de broma, no? Tornar-me com tu seria com morir-me per mi. Per què? No ens podem comparar. No em puc comparar amb una descastada panxa contenta com tu. Molt bé, ja en tinc prou. Tornaré a dormir a la taulada. Està molt estranya, la Mayuko. Deu ser la desnutrició el que fa que estigui de tan mal humor. És horrorós, ser pobra. Oi, ho acabar? Doncs que se'n vagi. M'estimo més menjar tota sola que no pas amb aquell tros de carallot. Però per què? Per què?